L'aparició d'una estelada o de qualsevol pancarta ha estat durant les 4 hores de pas del Tour per Cardedeu motiu d'intervenció dels Mossos d'Esquadra. És el cas d'un grup de cardedeuencs que han penjat una estelada gegant a la plaça de la Creu. Gairebé no havien baixat de penjar-la, que ja estaven envoltats de Mossos d'Esquadra. Sí, aquest matí sí que hem vingut i hem penjat una estelada mitjana, i bueno, perquè ens faltava l'estelada gegant com aquesta, que l'havíem de portar al Maresme, i res, l'hem vingut a penjar amb una escala, cap problema, però sí que ens hem quedat aquí doncs, una mica apartats per poder estar amb les estelades amb el pal, que no podem estar arran perquè, evidentment, si no, doncs, clar, ocupem part de l'espai que seria, doncs que passen. I bueno, ens hem quedat aquí, però han vingut tots com 4 o 5 Mossos d'Esquadra, que suposo ordenats per algú, que bueno, preguntar-nos doncs, què portàvem exactament, ens han registrat. Com que només portem estelades i alguna pancarteta d'aquestes, doncs no ha passat cap problema, l'únic que sí que ens han pres les dades, no sé ben bé per què, però bé, doncs aquí estem igualment, cap problema. Els integrants del grup de joves han estat identificats i se'ls han regirat les bosses. El mateix ha passat amb tots els que portaven cartells o pancartes. La policia municipal o els Mossos han llegit i rellegit de tot.